aquell crani, aquell crani, que era exactament idèntic al de la mòmia de Genaton. Jo mai us fallaré. Feu-me cas. Sempre us he estat fidel i sempre us seré. Què està insinuant, senyoreta? Res. Només que vostè és cèlebre per tenir força caràcter. Mentida! Així es podreixi a l'infern i que els cucs se li mengin els ulls i els testicles per tota l'eternitat. Doneu-li això a la meva reial esposa. Que el conservi fins al dia que ens tornem a trobar. Un faraó fort, honest i tan implacable com la resta. Mentre el faraó visqui, es complirà la voluntat del faraó. I doncs per què heu vingut a destorbar la meva eternitat i endur-vos totes les meves pertinences? Sóc un rei i un déu i no em mereixo aquest tracte ignominiós. Que Amon, Mut i Khonsu us acompanyi. Vida, prosperitat, salut! Vida, prosperitat, salut!